I avui comparteixen natros, lo carnaval, la comparsa, la Penya València. La tenim aquí que tenen moltes ganes de festa, moltes ganes de carnaval i natros volem conèixer la seva història, volem conèixer la seva reina i com no, una miqueta del seu tratge. Benvinguts als nostres estudis, tenim a la reina Maria Cavaller. Hola. Tenim a un membre de la Junta, representant Jordi Vidal. Hola. I a dos membres de la comparsa que són Laia Albiol i Maria Román. Benvinguts als nostres estudis. I una miqueta podríem començar explicant-nos el que és la història de la comparsa. Tu, Jordi, com a membre de la Junta, explica'm-nos pues, com va sorgir la comparsa, quants anys fa que està i com us organitzeu una mica. Fa 32 anys que la comparsa es va fundar. Encara hi ha membres fundadors de la comparsa. Déu-n'hi-do, és una comparsa veterana, molt bé. Enguany hem canviat de junta, estem enfocant-lo als joves perquè s'apunten, enguany ha crescut molt. L'any passat érem uns 70 socis, enguany som 140. Això heu doblat els socis. Hem doblat i a poc estem innovant, fent coses perquè la gent s'apunte, perquè... Molt bé. Penseu que potser havia caigut una miqueta en la rutina, la junta. Sí, hem canviat i ara també la música és millor, estem enfocat més als joves perquè puguen vindre, s'apunten, disfruten i doncs, a poc anem creixent. Molt bé. Quants anys fa que sou membres de la comparsa? Enguany el meu és el quart any. El quart any ja a la Junta. A la Junta. Molt bé, tu sí. Has entrat fort, eh? Sí. I què tal l'experiència? Bé, són molt amables amb mi, jo les corresponc igual, des del primer dia m'he comprometut en la comparsa, perquè m'agrada molt, i ajudar el que faci falta a la comparsa. Molt bé. I la comparsa, sou només gent de Vinaròs o teniu gent d'altres poblacions? La majoria és de Vinaròs, però ja me pareix que una o dues persones que són de Barcelona. Ah, molt bé. I venen aquí al desfile i això, però la majoria és d'aquí del poble. Molt bé. I els altres membres, Laia, quants anys fa que ets de la comparsa? Jo fa 8 anys ja que estic allà. Ah, doncs ja ets més veterana encara. Una miqueta. I una mica explica'ns la teva experiència, com és que te vas decidir apuntar i què t'ha fet continuar a la comparsa? Doncs me vaig apuntar a aquesta comparsa perquè els tratges són molt bonics, d'any tras any. Els tratges estan superant i són molt bonics. I bé, 8 anys són molts i suposo que estàs contenta, no? Sí, aquí duraré. Molt bé. I tu, Maria? Jo és el meu primer any. Ah, així t'estrenes. M'he apuntat per Maria. Ah, molt bé. Que sou amigues, suposo, sí. No? I te feia il·lusió acompanyar-la. Sí, I bueno, des de fora el carnaval com lo vivies? Tenies ganes era de, ja de... Era d'una altra comparsa i era... Se vivia completament diferent perquè era de locura i era coreografia i tal, això és molt nou per a mi també. És diferent, no? Sí. L'està organitzat diferent el que és la comparsa. Sí, sí. Molt bé, i tu com a reina, quants anys fa que ets membre de la... Jo de menuda ja vaig ser uns quants anys, després me vaig borrar per ma mare, se va canviar de comparsa i fa, este és el meu segon any, altra vegada. I reina. Sí. Així deus estar contenta també perquè sí. Si et vas estrenar en esta comparsa de menudeta. Sí, va ser la primera que vaig sortir. Te deu fer molta il·lusió. Sí. Pues bé, i parlant ja com a reina, com vos organitzeu dins la comparsa per a que tu pugues arribar a ser reina? Se fa un concurs, un sorteig o com funciona? Sí, hi ha més d'una reina, se fa o a votació, sorteig, depèn de l'any que sigui. Vale, tu vas tindre competència o va ser... És que jo quan l'any passat va ser una amiga meva reina, entonces vaig viure l'experiència en ella, entonces vaig dir l'any que vull ser jo. I ja ho vaig dir el carnaval passat, el que passa que una altra xica també ho volia ser, però al final el dia de la elecció no se va presentar. Entonces, pues, ja... I si no vas tindre competència, doncs pues bé, vas tindre el canvi fàcil. Molt bé. I com a reina, quines vivències bueno, que et fa més il·lusió que arribi o que trobes que viuràs més? No? A veure, jo penso que el dia de les reines és el dia més important per a la reina. Claro, perquè és el dia que surts no? Una mica. Claro. I després suposo que també hi ha altres actes que participeu. Els desfiles també em fan il·lusió, perquè, no sé, serà diferent. Sempre els he viscut des de baix i este any estaré dalt. Claro, tindràs una altra perspectiva, sí. Eh? Ho veuré tot. I quant al teu vestit, el teu tratge, me podries explicar una mica qui l'ha dissenyat, si has participat, si una mica a veure què podem descobrir. El meu dissenyador és Sergi Creacions i jo li vaig dir que el volia d'una manera i des d'aquesta manera ha anat treballant. Sí, però al final d'on jo el volia
no se pareix en res, però... però t'agrada. Sí, sí. Molt bé. Sí. Pues bé, s'ha transformat, però continua sí. sent el traje que, sí. que vols. I mos pots revelar el nom, per lo menos? Sí, bueno, quan vos revele el nom ja sabreu, un color. És or pareix, però plata és la nostra reina, que guapa és. Ah, molt bé. Vale, pues així els sí. colors una miqueta. Va lligat el traje de la reina als comparseros? Amb el color, sí. Amb el color, sí. Bueno, perquè color, a vegades sí. en comparses que no té res que veure. El color... Jo porto més colors que ells, però sí. Vale, però una ella miqueta, porta sí un altre que... color diferent al nostre, però la majoria del color de baix és pràcticament el mateix que el de la reina. Molt bé. I has participat muntant, suposo. Contamos l'experiència. Quants mesos fa que esteu treballant i com us heu organitzat? Pues, entre el dissenyador, mama, la família i els amics, l'hem anat fent a poc a poc. Però ara ja, des de fa un mes o així, ja va... A tota hora, no? Sí, sí, sí. Per somiar el vestratge, suposo. Des de desembre, que ja va tots els dies. I el temps ha acabat, suposo. No. No? Pues que queden pocs sí, dies, sí, ja, ja. Bé, suposo que tindràs temps. Sí, ja, però... I el tratge va tros com a... Com, bueno, com parceros de peu pla, de carrer. Què tal? El vostre tratge és també molt bonic. M'has dit tu que esta comparsa, els tratges, bueno, que te llama bé l'atenció sí. per anar això. I és molt elaborat també, porteu espaldera, no? No, enguany és el treball, primer, com... enguany és el primer any que no portem espaldera des de fa molts anys. Ah. El dissenyador també és el mateix que ha dissenyat el tratge de la reina. Molt bé. I enguany és diferent. És molt elegant, això sí que n'hi ha que dir-ho. I esperem que agradi a tothom que estarà bé en el desfile. Bueno, això esperem també. I explica'm-nos una miqueta quines activitats pròpies de la comparsa feu, una mica. Laia, què mos pots explicar, tu que ets més veterana? Pues de dilluns a dilluns, o sigui, totes les nits fan una nit temàtica i cada nit pues, depèn de l'any. Vale, cada any van canviant sí. una mica. I, però temàtica en quant a disfraç o música? Sí, disfraços. Sí. Se basa en el disfraç perquè així és més animat la comparsa. Molt bé. I quines activitats més destaquen així vosaltres com a comparsa? El dilluns que fan l'enterro de... Ai, el... Sí, sí, no? Sí, l'enterro de la sardina i cremen el carnestoltes. La comparsa normalment li diu a la reina si pot fer un dinar per tota la comparsa i la reina pues, accedís i tots els comparseros anem a fer un dinar. Sí. Molt bé. Així ja és com una mica sí, la despedida és... del carnaval, fer un dinar de germano tot. Sí. Desfileu, quants de membres sou? No sé si m'heu dit. Som, enguany hem crescut i som 140. Sí, és veritat, m'ho has explicat. I al desfile som, excepte a lo millor 20 persones, vale, 120... Quasi que tots participeu. Sí, sí. Molt bé, així farà... Menys les persones més grans que ja no se veuen dispostes. En cor de... Molt bé. Sí. Farà gots, enguany. Pues sí, perquè heu doblat el número. Sí. Bé, què penseu una mica del canvi d'horari de la rua? Teniu alguna opinió? Us pareix bé? No? De les reines, dius? De les reines, si vols opinar tu com a I reina desfiles, i també no? després de, sí, de la desfilada. Pues, a mi, a veure, no m'agrada molt perquè els trajes quan surten per la nit se brillen més, se veu millor que quan encara hi ha una miqueta de claror. A mi no sé. No t'acaba de convèncer només no. per si sí. encara surts i te toca sortir claro. De dia, no? No, no. Bueno, i vosaltres com a comparseros que trobeu de la desfilada? De la desfilada jo l'hagués deixat igual que estava, el mateix horari, a les 7, perquè per mi crec que és millor. Penseu que és bona hora ja. La presentació de les reines sí que veig bé que l'haguen adelantat, perquè si no se fa molt tard i després per anar a sopar tots els comparsers se fa molt tard i això. Entonces ho veig bé, el que adelanten la presentació de les reines. Bueno, bé, així hi ha opinions diferents, sí. Bé, per això estan. I bueno, ja per acabar, donar-vos les gràcies, que passéssiu molt bona setmana de carnaval i si voleu invitar a la gent que us està veient a que vinguin al carnaval, la càmera és vostra. Estan tots convidats perquè segur que si venen no s'arrepentiran, viuran el millor carnaval de les seues vides, segur. I voldran repetir, no? Segurament, sí. Pues bé, moltes gràcies i que passéssiu, sobretot, molt bons carnavals. Gràcies a vosaltres. Gràcies.